Jo des de petit vull ser pilot d'avió. També em volia ficar al món de l'aviació, llavors vaig decidir fer manteniment d'avions. El cicle formatiu de manteniments d'avions de turbina ofereix una formació integral per poder ser capaç de reparar i fer el manteniment dels sistemes que composen un avió. Aquí se hace un mantenimiento preventivo. Eso quiere decir que hay que detectar los fallos antes de que sucedan. Treballant amb professors que es dediquen al manteniment d'avions ens fa molt fàcil fer les tasques que ens manen, ja que ens ensenyen tècniques aplicades a l'aeronàutica que ells també apliquen al seu treball. Actualmente hay muchas empresas que están demandando este tipo de servicio, de trabajo. Els que cursem aquest cicle sabem que hi ha demanda, que hi ha sortida professional i els nostres professors des del primer moment ja ens garantitzen que només sortir d'aquí tenim les empreses que ens criden. De fet, la indústria aeronàutica està en un moment molt bo, molt dolç, i de fet nosaltres treballem amb un informe d'Airbus que parla de que el 2030 hi haurà un dèficit de més de 700.000 mecànics a tota Europa. Per tant, és una oferta formativa que té molta sortida laboral perquè la demanda és molt elevada. És un cicle que enganxa, és un món on descobreixes moltes coses i això, que s'impliquin des del primer dia, que si treballen tenen l'èxit assegurat. Una vez que entras en este mundo es como que te enamora. Entonces yo lo recomiendo encarecidamente que se haga, sin más. Aquí estamos dispuestos.